Vaig xerrar amb en Jorge, amb l'Ismael, i vam posar d'acord i no hi cap problema, no? Vull dir que la qüestió va anar així, el Barcelona va ser, en aquest cas per mi, molt bo, perquè jo la veritat és que no m'ho esperava, en aquell moment, que vinguessin a buscar, i les relacions amb en Jorge s'ha de dir que és un home que tractes molt bo. Jo em vaig trobar que no sabia realment la feina que tindria, perquè havia parlat del físic, era l'Ismael, sí. però la qüestió que va ser que en Jorge D'Alessandro, ho sabeu tots, era un gran porter, no? Doncs resulta que la feina que em va encaminant a mi va ser d'entrenar els porters. Vull dir que aquesta és la gràcia de que, imagina't, com a nova cosa que jo vaig estar entrenant tot l'any amb els porters, participant en el que és normal, les petxanes de tren, totes aquestes coses, i em va deixar fer sempre el que volia i no em posava cap endavant i no tenia cap problema d'aquest, no? Llavors jo el que feia a part és anar a fer els informes dels partits, tenia la missió d'anar moltes vegades a Barça Atlètic en aquells moments, perquè coincidia que l'equip que tenia que jugar contra el Barça al cap de 2 o 3 setmanes jugava contra nosaltres i aprofitaven, doncs jo sempre en els desplaçaments de l'equip oficialment hi anava molt poques vegades, només anava amb els que estaven més a prop, no? I amb els de casa sí que era. De totes modos, a mi, representant aquí jo perquè pot dir que jo no he sigut entrenador oficial del Figueres, però realment entrenadors oficials del Figueres que siguin de Figueres n'hi ha gaires. M'enteneu? Jo represento aquí una mica el que és el Figueres, la gent, ells són de fora, no? I m'agrada que m'hagi tocat per això, m'agrada que a la circumstància que en Jorge no hi hagi pogut venir per les causes que siguin, no? Doncs que m'hagin vingut a buscar a mi. Llavors jo tinc el record també a l'Ismael aquell any, que la preparació física sabeu que és importantíssim, com deia el Pere, no? És importantíssima i la portava l'Ismael, i per les circumstàncies que ara en aquell moment que estava físicament i no estava en gaire bones condicions, doncs no ha pogut seguir i per tant jo el substitueixo de molt de gust, d'acord? Simplement res més, no? Vull dir que la... No, res més no. Bueno, si no s'ha muntat alguna cosa, doncs no el que vulguis. Però les circumstàncies d'aquell any van ser aquestes i jo la veritat és que no m'ho expressa molt bé. A nivell deportiu, el Jorge, l'Ismael, tu i en Pere, perquè sou els que ara venen al cap, però podríem anomenar, sou els exponents del l'èxit no acabat, però més important per la història del nostre club. És a dir, vam estar, Pere, a un gol de pujar a primera. Sí. A un gol. Havíem de guanyar un dels 3 darrers partits a casa que van acabar 0-0. Què ens va passar? La pressió, què ens va passar? El míster Teixit, què? Ens ha divulgat. Què ens va passar, Pere? Bé, va ser un any difícil perquè va haver-hi, com diu el míster, a mitja temporada sempre hi ha alguns canvis. Nosaltres també vam fer alguns canvis. Però en aquests partits, nosaltres, jo recordo que un d'aquells partits era el Santander, si no recordo malament, que van quedar 0-0, però és que van tirar 16-17 corners, tiraven. Vol dir que 16 o 17 corners, l'equip era ofensiu, l'equip arribava, però potser ens faltava també una mica de gol, evidentment, no? Però també és veritat que era la part final, quasi, de la Lliga. Els equips també es coneixien molt més a nosaltres, també tenien les seves armes com contrarrestar-nos a nosaltres com jugar, sabíem les persones que tenien i també l'equip contrari també juga i no varen guanyar, no varen fer aquests 3 punts, crec que ens hagués permès pujar de categoria amb els resultats que hi havia després. En aquell moment recordo que no sé si estabas tú, estabas en el Lleida en aquel momento. Sí, en aquel año. El año que estábamos con Jorge, que estuvimos a punto que... 92. Porque recuerdo que hubo un partido que la parte final nos dices un apoyo porque ganaste al Rayo Vallecano en casa y que nosotros... Lleida 1, Rayo 0. Sí, Lleida 1, Rayo 0. Pero es que creo que fue este partido que nosotros jugábamos en Logroño. ¿Sestao? No, en Logroño. ¿Logroño? Perdón, en Logroño, no. Eibar, perdón. Jugamos en Eibar, no te iban a perder 2-0.
Però En un camp enfangat. sí, en males condicions, enfangat, però bé, era un partit que nosaltres, l'Eibar s'hi jugava la permanència, teníem una permanència, que si no s'hagués jugat la permanència possiblement no hagués quedat una mica més relaxat, no hagués anat amb tanta tensió, van anar amb molta intensitat, el camp de l'Eibar con intensitat és un camp difícil, però nosaltres érem conscients de que guanyant allà teníem moltes possibilitats de pujar, per no dir que pujàvem. Després encara ens va donar el favor, en aquest cas, com van guanyar amb el Rayo Vallecano. Però nosaltres ho sabíem. Però aquest partit, per una raó o per l'altra, doncs bé, jo crec que van ser la culpa dels jugadors, perquè quan està dins del camp la culpa és del jugador, no hem de buscar excuses amb els entrenadors. Jo crec que els jugadors no van interpretar bé i un partit que teníem que guanyar per pujar, doncs no el van saber resoldre, no el van saber interpretar com altres vegades. No? El que passa possiblement que ja venia partits que no havíem guanyat, no havíem a casa 2 partits seguits, els empatem tots 2, no els guanyem, potser estàvem una mica més neguitosos que de costum, però aquest partit de l'Eibar ja és un tema que tinc al cap i jo crec que, a part dels 2 de casa, aquell partit sí o sí el havíem de guanyar i crec que no van estar correctes els jugadors. Més portàvem moltes setmanes, moltes jornades al capdavant a la classificació durant 16 o 17, el Figueres era el líder de segona divisió A. I jo recordo que m'ho he hagut d'apuntar perquè, clar, de memòria, recordo, per mi, els dic perquè vaig tenir el privilegi de ser-hi, a la Rosaleda jo no he vist mai a la vida una exhibició de futbol com aquell dia va fer la Unió Esportiva Figueres. 0-5. 0-5. Aquell dia, el míster, el Jorge, va fer jugar Toni a la porteria, la defensa ens la sabien tots de memòria, Arseni Comas, Alejo, Gratacós, Valentín, us en recordeu a la defensa, al mig camp, hi havia el Quintín Márquez, el Manu Urbieta, el Tito Duran, Chiri, va sortir després el Tito, i a davant en Tap i l'Aureli. Tap Ramos i Aureli. 0-5 a Màlaga. Segona jornada de la Lliga. Allò va ser el 8 de setembre de l'any 1991. No he jugar mai de futbol a ningú com aquell dia. Això que em diuen d'aguantar el control va ser espectacular. A Màlaga la gent aplaudint a l'equip, acabant el partit, no xiulant els seus noms, aplaudint a la Unió Esportiva Figueres. Allò va ser una senyal de que hi havia... Bé, hi havia un gran equip, ho he dit abans, perquè sense una gran direcció, un gran lideratge és molt difícil. Aleshores, el mateix que hi havia en Jordi, que hi havia en l'Esnal i hi havia en Jorge, i a partir d'aquí van donar aquest resultat. Tampoc és normal guanyar 0-5 a Màlaga. Hi havia el Boquerón Esteban que jugava amb ells, recordo. Era un equip també, el Màlaga, Recladet, hi havia fet un equip per cada categoria. Però bé, nosaltres estàvem amb bones sensacions, ens trobàvem bé al camp, hi havia qualitat i, clar, és que fixa't bé els noms que has dit i, clar, tots aquests noms, o la majoria dels noms que tu has dit, han tingut una trajectòria esportiva després amb altres equips, des del porter que és Antoni a tots els altres, no? Però sí que és veritat que va ser un dels partits que realment, doncs, potser es va donar molta confiança als que estàvem jugant, a l'equip, i bé, a mesura que van anar jugant, cada vegada més confiança i ens van trobar en aquesta posició primers, moltes jornades seguides i bé, si estàvem allà era també perquè ens ho mereixíem, no? I aleshores l'última fase de la Lliga no la van fer al nivell que l'estaven fent ni al començament ni al mitjà. Va pujar el Celta amb 53 punts, el Rayo Vallecano 48 i nosaltres 47 a 1. I tothom se'n recorda del dia que va venir el Rayo Vallecano amb el seu president, o el conseller Logan, no sé si era president, el senyor Ruiz Mateos, amb arbitratge de Bueno Grimal 1-2 i com va haver de sortir l'àrbitre que la tenim escoltat per 4 policies perquè se'l volien menjar. Sí, és cert, vull dir que vam donar moltes circumstàncies i va ser una... Després van anar a l'eliminatòria contra el Cádiz, no? I contra el Cádiz aquí ja, evidentment, eren ja a l'any següent. Evidentment eren dos partits difícils. Nosaltres no el volíem, el Cádiz, haguéssim triat un altre equip i ens va tocar el Cádiz, vam anar allà 2-0 i a casa 1-1, però també és veritat que l'equip ja també estava molt xapat,
Cádiz, el seu president era molt amic d'alguns estaments federatius. El senyor Irigoyen, precisament. Què deia el Manel? Jo crec que va fer mal a la salut. Jo crec que Cádiz no es mereixia. Va ser molt important perquè aquests vols al Cádiz aquí era una feina molt complicada. Però l'equip va lluitar fins al final. El públic també va creure, l'aficionat també va creure. Han aconseguit que... Parlant d'aquest any, jo podria... Sempre parlen d'algun error, no? Sí. Jo crec que l'error va ser el gol. No, perquè l'equip en aquell moment estava il·lusionant i això jo crec que no hi ha error que podem acceptar el cos tècnic en aquell moment que no hi havia el Carrasco del Sant que va fer més mal que Pensatge que havia de sumar va restar. Sí, però jo crec que es va passar amb ells, no els jugadors. Perquè era una niña fantàstic, tot anava bé, rodat i tal. I allò va ser com una... És a dir, que tu estàs, els que han jugat a futbol, estàs en un equip que tots són companys, que tot va bé, que pots tenir un dia més dolent que altre, l'altre t'ajuda, i llavors resulta que tot i volta, estan així tal com estàs, encara que diguis la por aquella de que poder no arribarem, que amb un esforç fitxem, poder no es va acertar en el fitxatge, perquè més aviat va ser un entrebanc que no pas una... Amb la normativa d'ara això no s'hauria pogut fer, però no hauria passat el greus. Però aquell cop es va fer, no sabrem mai, perquè poder si no s'hagués fitxat tampoc s'hagués pujat, no? Però jo a nivell personal ho vaig considerar que m'havia equivocat. Era? No, home, si la directiva decideix fitxar aquests jugadors per alguna cosa, perquè fitxes un jugador pensant que portarà. I evident, jo crec que sí que va portar. El que passa potser les expectatives també eren molt altes i no es van arribar a les expectatives. Però jo no crec que tota la culpa ni molt menys s'ha de donar a un jugador. Si en cas de les és tot l'equip. Jo per això vull dir que nosaltres, jo t'agafo que la meva part de culpa en aquest moment, però el partit, el partit de l'Eibar o dels partits a casa, no? Aleshores, al moment que la directiva decideix fitxar jugadors, perquè es considera que aquest jugador és el bo i s'ha de creure en ell, i jo penso que des de dins nosaltres hi vam creure fins a l'últim moment. Ja que som en equip va seguir aquella temporada següent, que va ser la de, com deia el Manel, la del descens. Ens va afectar no pujar, tant com perquè l'equip aquella següent temporada ho fes d'aquella manera i que haguessin de substituir a la 6a jornada Miquel Coronel? De fet va haver-hi molts jugadors que van marxar, no? Sí. L'ordenació de l'equip va ser bastant important i, bueno, jo a nivell personal m'estimaria més no entrar-hi gaire, però la relació que vaig tindre amb Coromines i Alonso doncs era molt diferent. Suposo que era i segueix sent un home d'un caràcter difícil. Jo el vaig tractar només 6 setmanes i era molt difícil. I treballar amb ell era no treballar gaire, diguéssim, no? Vull dir que... I que li preguntin a Quintana si era difícil. Bueno, doncs aquí està, no? La cosa va anar pitjorant de mica en mica i llavors no es va poder redreçar la situació. Un que ha viscut una temporada d'una manera i acaba visquent l'altra, doncs la decepció és bastant grossa, no? Però vull dir, ja es va acabar la relació. Tu vas seguir també un any més, Pere, i llavors ja vas deixar-lo, no? Aquell any hi eres? Sí, aquell any hi era, va ser l'any que malauradament van baixar de categoria, també va ser les últimes jornades, que van anar camp del Castellet, i a l'Eibar, si guanyava l'Eibar, que guanyava, no recordo en qui exactament, doncs si hagués guanyat l'Eibar nosaltres ens quedàvem a segona i aquell moment crec que vam matar la perdre l'Eibar a casa i van baixar de categoria, no? De la mateixa manera que quan pugem és mèrit de tots i quan baixem també és de mèrit de tots els jugadors. No va ser el dia del Barça? Barça Atlètic 1, Bilbao Atlètic 3. Això només, també. El Barça aquell dia no ens va fer cap favor. El 19 de juny del 93, nosaltres juguem a camp del Real Madrid, que guanyem 2-3,
i el Barça juga contra el Atleti, si el Barça guanya, ens mantenim. Mi pare estava en 0-3. No sé si hi va haver trucades del País Basc o no, però va passar això. Això és història. Estem parlant de la història, és aquesta. Però també hem de ser honestos, Si algú pensa que l'última jornada t'has d'anar a salvar és que potser no has fet els deures, també. Això també és cert, Això també és cert. És el que dèiem de l'any dels 3 empats a 0, l'any de la promoció. Parlem d'una cosa més agradable. Entrenador, en Pere, com a entrenador. Venies al Roses. Venies del Girona. Roses Girona, no? Roses Girona i vaig estar també mitja temporada amb el Maldo Ramos aquí a Figueres. Aleshores que vaig aprofitar, com diu també l'Arsenal, per treure el títol nacional d'entrenador, aprofitava, i a partir d'aquell moment vaig fer les pràctiques que es requerien a les fer aquí, i quan vaig acabar vam decidir, juntament amb l'Arseni, que em vaig agafar un crac, vaig agafar un jugador, a preu d'un anaven dues coses, jugador i segon entrenador. I aleshores Arseni, amb Teresa Peseta, i vaig dir cap allà, i van anar a Roses, juntament. I bé, van estar 2 temporades a Roses, que va ser 2 anys d'aprenentatge, en una categoria també difícil. El Roses acabava i ha tingut algun problema, però el president portava les coses molt bé a la directiva i vam estar 2 anys allà, sincerament, 2 anys molt bé, molt correctes, ens ho vam passar molt bé, esportivament, crec que van fer una gran tasca, però acabar aquests 2 anys, ja he fet l'aprenentatge, no? Ja fes l'aprenentatge, aspires a alguna cosa més, no sé quan després ve el Girona, que el Girona en aquell moment havia baixat de categoria. Estava tercera. En aquell moment havia baixat de categoria aquell any. Estava a primera catalana, i bé, jo ens vam venir a trobar i jo amb el PAC. I el PAC incloïa en aquest cas també l'Arseni. I l'Arseni cap allà i també, si vols venir, de jugador. Vale, de jugador, cap allà. Havia estat durant 16 anys, des dels 17 jugant amb el Girona i l'Arseni allà, coneixia el Girona i vaig pensar, perfecte. L'Arseni en 16 anys havia estat a Girona, ara aquí de jugador me va portar el màxim tant de jugador com de segon. I aleshores, perfecte, vam estar el primer any, vam quedar tercers, havia firmat 2 anys també, i el segon any pujant de categoria, que teníem un rival molt fort, el Cornellà, que tenia Ramon Calderé d'entrenador, que tenia el Cornellà, que te les van tenir esportivament, Ramon. És molt fàcil tenir els sols amb Ramon Calderé. Esportivament. Ens les van tenir perquè el Cornellà és un rival molt difícil i també molt de sang calenta. Varen pujar de categoria, també faltant unes quantes jornades ja van pujar de categoria amb el Girona de tercera divisió. Vaig seguir uns partits més allà i el Girona en aquell moment va decidir fer un canvi estructural. Aquesta decisió la va fer una mica a darrere nostra, de l'Arseni i meva, i quan nosaltres ens assabentem que hi ha un canvi, es decideix per un canvi d'estructura, no només de plantilla, sinó d'estructura i d'objectius del club, no som nosaltres que ens avancem a la divisió del club i nosaltres recordo que juguem contra la Tortosa, que guanyem 5-1 a casa, anàvem perdent 0-1, però teníem a la grada, que teníem allà, els teníem controlats, l'Arseni de tant cada gol que marcaven se la girant i mirava així. I cada gol se ficava i mirava així. I els tenia controlats i hi havia el cos tècnic que teníem pensat que ara l'any vinent, no? I aleshores acaba el partit, guanyem 5-1, i a la roda de premsa decideixo, juntament amb l'Arseni, decidim que aquest és el nostre darrer partit amb la Unió Esportiva, amb el Girona, i a partir d'aquí els connectem. Clar, la reacció va ser, però si hem guanyat 5-1 i que anàvem a quarts, però què passa? No. Si el club té pensat una altra idea, però aquesta idea no compta amb nosaltres, doncs el normal és que vinguin els altres, que nosaltres aquí no hi fem res. Nosaltres estem en un club que hi hagi uns objectius, si hi ha objectius amb nosaltres, doncs farem. Bé, va haver-hi una mica de la premsa i com va acabar la temporada va ser quan l'Albert Valentín va venir, va proposar la Unió Esportiva Figueres i evidentment
visquent a Figueres, els meus fills a Figueres, la meva vida a Figueres, els meus amics a Figueres, doncs vagi que sigui la primera. Érem a segona B. Estàvem a segona B, sí. Estàvem a segona B, però bé, jo pensava que coneixia la categoria perquè havia estat jugant amb l'Esnal, havia estat jugant amb el Barça B, aquesta categoria segona B, d'una manera o altra ja la coneixia i l'havia seguit. Els jugadors que m'oferien, el Bayern Valentí que ens oferien, eren correctes, em va semblar que eren molt correctes i vam pensar doncs, que era una promoció nostra perquè venies de primera catalana, després de Mosió estàvem a tercera, havíem pujat i ara estàvem a segona B, entenem que és una promoció i que et fa molta il·lusió, realment em va fer molta il·lusió, perquè a més veníem de tots aquests anys del Figueres, de jugador, d'estar amb el Figueres de molta emoció, doncs m'ha feia molta il·lusió doncs, estar aquí a casa també i amb un projecte tan atractiu com T'has va demanar de poder recuperar la categoria de segona A titulant? No, en aquell moment no es pensava, doncs fer una gran temporada, fer una temporada que la gent, que pogués venir la gent al camp, que s'emocionés una altra vegada, etc. Però no se'ns va dir, se'ns va dir després, és a dir, un cop van dir-ho de la Lliga, després sí que s'ha de dir, no, doncs ara demanem bé, és al revés això, primer es programa i després, però no després i bé, i van així, la Lliga va estar regular, però el fet a destacar va ser la Copa. Bé, és que quan tu programes una temporada, Jordi i en Manal i en Manel ho saben perfectament, el tema de la Copa, depèn d'on estiguis, és una més a més, i nosaltres era una més a més. No era el nostre objectiu era fer una gran pretemporada i preparar els jugadors per tot aquest microcicle que venia tan gran que era la Lliga. I bé, això és el que vam estar preparant, però clar, comencem el primer partit contra el Teruel, guanyem a Teruel i guanyem aquí. Aquest primer partit, el segon es toca al Barcelona, guanyem amb el Barcelona i ens comencem a animar, els jugadors es comencen a trobar gust i a partir d'aquí doncs, va venir el que va arribar. Has parlat del Barça, t'haig de fer la pregunta. Tu segueixes vinculat al Barça. No et fotis en cap embolic, si no... Doncs no facis la pregunta. No, te l'haig de fer. Te l'haig de fer perquè una vegada... Pregunta-li a Manel. No, mira, ja has... En petit comitè has parlat amb el Charlie? Sí. Del que va passar aquell dia? Sí, vam parlar en petit Li comitè. has dit alguna cosa que puguem saber? No, amb el Xavi vam parlar, hem parlat moltes vegades, perquè està l'agrupació de Barça jugadors com està en Jordi. Charlie, estem anant d'enreixat, era la troba del Sí, n'hem parlat, amb algunes xerrades que hem fet a vegades que hem anat a servei i coincidim amb en Charlie, ha sortit amb aquest tema i n'hem parlat i bueno, ells no pensaven perdre i nosaltres no pensàvem guanyar, però nosaltres vam jugar molt bé, ells no van jugar bé i es va donar aquest resultat. T'ho pregunto perquè a la premsa d'aquell l'endemà, tant l'Esport com el Mundo Deportivo, deien tensió en el Barça, el van treure de la Copa de Resaca, la plantilla recrimina a Charlie que dijera que hicieron el ridículo. ¿Va tener problemes en Charlie, els jugadors? No ho sé, li havies de preguntar amb ell. Jo sé que vaig tenir moltes emocions amb els nostres jugadors. Però no t'ha comentat res? No, a veure, després del Barça, crec que posteriorment, això s'ha de Jordi i Manel, crec que va quedar eliminat també amb la Gramenet, crec que va quedar amb una eliminatòria de la Copa, la Gramenet el va eliminar, el Novelda també crec que el va eliminar, la qual cosa vol dir que quedar eliminat amb el Barça, que és el campió de les Copes del Rei, que és el que porta més Copes del Rei d'Espanya, l'equip que porta més Copes del Rei vol guanyar les Copes del Rei. Quedar eliminat les primeres de canvi no li agrada a ningú, era un partit, era una nova i no li agrada a ningú, però bé, es va donar aquella circumstància que per nosaltres realment va anar sensacional i a partir d'aquí pel club, per la gent, l'ambient que hi havia no l'havia vist mai. Jo havia vist el dia de la inauguració, com ha dit el míster, que van guanyar el Barça 3-1, que jugava l'Ineca, que jugava el Marquius, que tenien un equipazo i les ganen els 3-1. Haciendo un buen partido, un excelente partido, pero vi que no
bien visto la inauguración del campo después cuando vino de Valencia, creo que también que perdimos 0-1, pero el campo estaba a tope, que fueron uns partits, però com la Copa, pràcticament tots els partits que van jugar a la Copa, llevat el primer, que era el Teruel, els altres partits després del Barça, tots els partits que van haver aquí a l'estadi van estar, el camp estava a tope, estava ple, però l'ambient, la il·lusió, les ganes, veies la trobada de les senyeres, veies les banderes de la Unió. Me recordava les èpoques que van pujar a segona B, me recordava les èpoques que van pujar a segona A, aquestes èpoques bones, i això va ser fantàstic. Ens va faltar també un gol, no?, per arribar a la final, perquè empatant a una Riazor, em sembla que teníem la pilota controlada, és veritat, i l'àrbit just quan estem arrencant de mig camp, jugador nostre, porter seu, pita al final. S'ha de tenir morro, Això és el que diu el míster. S'ha de ser molt bé, És el que diu el míster. Era un contraatac i era en Juli que es quedava exescat. Efectivament. Era en Juli. I s'acaba el partit i no era ni el 92. És que va ser molt fort, si eliminem el Deport. T'imagines guanyar la Copa del Rei al Real Madrid al seu camp? Guanyar la Copa del Rei? Qui l'hauria guanyat, si no? Bueno, va guanyar un equip que portava era blau i grana, blau i blanc, pel Figueres. Centenari del Madrid, anar allà al Figueres, al Centenari del Madrid, com a festa, va estar sensacional, perquè ja hi vam estar-hi, i molt bé, estava sota la llotja i veiem com patien els del Madrid, que estaven molt bé, que estaven perfectes, però si han de ser realistes, un Centenari de Madrid, un Figueres de Madrid, i nosaltres haguéssim tingut un massa fàcil. I que vingui el Depor i que guanyi a casa 0-2, doncs bé, va guanyar la Copa i a més em va fotre la festa del centenari a l'aire, no? Bé, jo penso que allà on havíem d'haver arribat ja va ser una festa. Després del Barcelona tots els partits eren una festa, però també és veritat que tots es van treballar molt. Va haver-hi partits super complicats i com parlàvem de segona B, recordo que per nosaltres un partit molt complicat i que després ho van fer fàcil, però ho van fer fàcil els jugadors. Va ser el partit del Córdoba. Recordo que el partit del Córdoba d'anada i tornada, el Córdoba tenia un jugador que es deia Wellington, un persona davant, i que valia més el Wellington que tota la plantilla del Figueres i que tots els socis que pagaven, vull dir que era Wellington i a nosaltres ens va tocar, però recordo que el diumenge marxem amb autocar, agafem l'autocar, sortim d'aquí, passem i ens anem a jugar a Òscar i guanyem 1-2, guanyem el partit. Agafem l'autocar, tornem cap a Figueres, entrenem l'endemà, tornem a agafar l'autocar, tornem a baixar cap a Córdoba, arribem a Córdoba, entre les perisses que portàvem, entrenem el dia del partit, perquè dic, bé, estirem una mica les cames, perquè és que si no, i sortim al camp, i a més guanyem 0-2, però ens expulsen un jugador. I amb un jugador menys guanyem 0-2. Aleshores dius, 10 jugadors guanyar, i el camp del Córdoba com estava, doncs realment va ser d'aquells partits que dius, s'ha fet una feinada increïble, no? Perquè no teníem les condicions que podien tenir altres equips professionals, de desplaçament o aquestes coses, no? Però bé, tenim un grup humà esportiu fantàstic. En tots aquests anys hi ha hagut molts grups humans, bons com diuen Pere, i me permetran una petita llicència. No estava en el guió que havia preparat, però m'agradaria, hi ha exjugadors també, entrenadors, i també tenim l'alcalde, senyor Lorca, em permet que li faci un petit atracament. Puc agafar el micròfon. Vostè ha estat alcalde de la ciutat i ha vist aquests 4 entrenadors celebrar a la Casa Gran, a la casa de tots els figuerencs, aquestes històries i aquests títols que s'han aconseguit. Què li sembla com a alcalde? Bé, us puc ben assegurar que estic hasta emocionat, perquè el fet recordar una època molt bona per a la nostra ciutat, amb persones com avui mateix hem pogut comprovar tots han sigut excepcionals per a la nostra ciutat, tant els entrenadors com els jugadors. Jo crec que es va fer una feina en la qual sempre jo deia que Figueres era molt coneguda pel tema comercial, pel tema gastronòmic, però la Unió Esportiva de Figueres va fer que també fos conegut pel seu equip i pel seu club. Per tant, avui és un plaer estar aquí amb vosaltres, compartint aquesta xerrada, aquests records que tots tenim,
i no volia deixar cap nom, però crec que tothom en aquests moments em estava al nivell que tenia d'estar i que la ciutat sempre hagués intentat estar clients. Moltes gràcies per haver participat. M'agradaria, el tenim aquí, si algú dels nostres assistents a l'acte vol adreçar alguna pregunta, vol saber com, ara és el moment, li cedeixo el micròfon. Teniu alguna qüestió per demanar, per preguntar, algun tema que us quedi pendent de saber, de conèixer? Sí? Jordi, tu mateix? Em pots preguntar tu mateix? Tu. A mi? Home, clar. Aviam, tu formes part de la història de Pere Figueres, no ens oblidem. I a més jo vaig estar molt agraït, i per això t'ho pregunto, molt agraït a tu perquè em vas fer estimar molt el cinema. I segona, perquè em vas ensenyar a jugar a la botifarra, encara que som molt dolents. Doncs ho tens fotut perquè jo no l'ho domino gaire, en Pere en sap més que jo. Sí. En què lloc tocava em feia molt. Llavors, ella em va ensenyar una cosa, i per això l'he preguntat, i ara quantes pel·lícules tens en la biblioteca? Perquè jo crec que tens dues cases ja. Sí. Però me recordo que em deia, Jordi, has de veure aquesta pel·lícula. Ostres, pesat, ets pito, la niña i tal. Has de veure aquesta pel·lícula, tal i qual. I la vaig veure. I vaig prendre el nom d'aquella pel·lícula i el crit perquè la feia dintre del vestidor. I era Good Morning Vietnam! Aquesta va ser la primera pel·lícula que em va aixecar de l'home. Doncs, aquesta pregunta, i que no té res a veure amb el futbol, però sí la gran afició que té aquest home pel cinema. I em deia, vine un dia que t'ensenyaré les 1000 de pel·lícules que tens. Quantes en tens? 2.500. I anar pujant, no? Bé, perdoneu. Jo vull que els nostres espectadors, els aficionats, s'adrecin als entrenadors. Vinga, va, què voleu saber? Els teniu aquí ara? Ho seguiré. Jordi, suposo que segueixes a la Unió Esportiva, no? Sí, ara no tant, no m'agrada veure l'equip una miqueta així regular, no? A mitges tintes, no? M'agrada veure'l bé, no? Però bé, jo crec que amb el projecte d'aquesta nova directiva doncs que tirarà cap al punt. I la idea és tornar-ho a veure d'això. Pensem que el Figueres va ser de regional que va anar escalant posicions i va estar a punt d'un trist de no pujar a primera. Però bé, doncs sí, que la segueixo, sí. I realment la segueixo perquè forma part de la meva vida, indiscutible. I proporcional a vegades també, clar, aconsegueixes fer els partits per... Sí. Bueno, faig la segona B. Bueno, el dia que farem el El poc que ens queda ja, a TV3 de fer partits, no? Però sí, faig la segona B. Però bé, de tant en tant, doncs, si tinc oportunitat de veure un partit i estar per allà a prop, doncs vaig a veure el Figueres, sí. A ti te coge un poco más lejos, ¿no? Para seguir, o puedes seguir al Figueras desde... No, me es muy difícil, pero bueno, en verano los comentarios básicos, generales, de interés. ¿Veranando en Santiago Pescador? Sí. Y bueno, pues, los comentarios clásicos de estar un poco informado al respecto. I en Manel i en Pere no us ho preguntem, perquè evidentment... A més, una cosa, avui és el centenari, no? Dia 13, no? Sí, és avui. Si Figueres hauria de guanyar avui, no? Suposo, perquè, clar, si no, no celebrarem la votació. Jo crec que seria maco que avui es guanyés, jo ja els 3 dies tothom estaria descontent, no? Vull dir que esperem, no? Que veurem... Amb el Sants, president? A més, és important, no? Sí. És important perquè ens distanciem una mica més dels llocs perillosos, no? Però bueno, és difícil, perquè quan un és d'una manera costa canviar, Sí. Bueno, donar-li ànims a en Xavi i que la tàctica sigui l'adequada avui per guanyar, ja està.
Sí, hi ha el míster allà, és veritat, ho podem dir així. No, ja l'he vist. Estan concentrats els jugadors per avui? Estan concentrats? Abans es concentraven. Ara no cal, no? Ja venen de casa. Tu, Pere, quin futur li veus? Com... Bueno, jo no tiro les cartes i faig els programes de futur. No, jo que m'interessa més el present que el futur, no? Perquè el present pot portar al futur. Si penses en el futur sense pensar en el d'avui, doncs no hi arribem. Bé, jo crec que tal com està la situació esportiva a nivell de futbol i abans és veritat que els equips que tenien millors jugadors tenien més possibilitats de guanyar, però jo crec que soc partidari de fer una estructura molt local. Quan dic una estructura local, mirar que si tu tens un bon futbol formatiu, en aquest cas estic referint al cas del futbol base, un bon futbol formatiu, els jugadors que han d'estar al primer equip, la majoria haurien de ser del futbol formatiu. I, o puntualment, algun jugador, perquè marqui les diferències, no que sigui igual, perquè si és igual no cal fitxar-lo, però que marqués algunes diferències, que puntualment, amb alguna línia, que fos un jugador de fora, no? Jo crec que és la manera de poder agafar, de poder que la gent torni a recuperar aquest sentiment i se senti la Unió Esportiva com seu, és que vegi, quan estigui al camp, representi els jugadors que estan allà, els vegi pel carrer, els vegi per Figueres, els conegui, perquè forma part de la seva vida quotidiana, no? Jo soc partidari de primer una bona formació d'entrenadors, i aquests entrenadors que siguin ben formats són els que portin el futbol formatiu, i d'aquí anar traient jugadors, i anar agafant algun jugador tant en tant. Hi haurà temporades que estarem bé, hi haurà temporades que estarem millor, però el que sí està clar que si volem recuperar el sentiment del soci, de la gent, t'has de sentir la teva cosa teva. I la teva cosa que la sents teva quan veus dins del camp gent que tu els has estat amb ell, han estat al teu futbol formatiu i han col·laborat amb l'equip. Jo penso el mateix que tot el que és al voltant. Abans hi havia senyors que tenien disponibilitat econòmica i es podien fer grans despeses, ara no es poden fer aquestes despeses, doncs el que s'ha de fer és estar més per casa, mirar més de casa i a partir d'aquí esperar que surtin bons jugadors perquè també tens bons entrenadors. Jo vull ser molt respectuós i deixar-me de dir també honest. I vull deixar anar un nom i que ells quatre me'l qualifiquin, m'hagués agradat que estigués aquí. No l'he vist. Espero també saludar-lo i veure'l aquest vespre al Teatre Jardí, a l'homenatge a la Unió Esportiva Figueres. Estic parlant del president, que ha estat més anys encapçalant aquesta junta directiva, el senyor Milibat. Per mi un excel·lent president, que s'hi va deixar molt en el futbol, i voldria que els quatre entrenadors me'l definissin com va ser la seva etapa com a president. Jordi? Perquè vas arribar amb ell. Sí, i també va fora dues vegades. Vas arribar i... Vale, vas ir fora dues vegades però te m'hauria d'estar. Sí, cert. Bé, jo crec que era un home de club. Possiblement no molt versat en el futbol, però era un home que es feia respectar en el sentit de la gestió que feia, sabia molt bé el que volia, que era pujar a Figueres el més alt possible, aquest és un branquer, i d'això doncs és el millor record que porto, no, per descomptat. Tinc una anècdota amb ell, em va venir una vegada i em va dir, amb un paper doblat, em va dir de la caseta, diu, aquesta és l'alineació del faràs diumenge? I li vaig dir, en Percy, ho sento, no en té ni puta idea. Perquè em va acertar 3 només, no? Però, perdó, amb la puta idea. Però sí, un home que ho vivia molt. La veritat és que va ser un president, doncs, longeva, no? En el sentit que va fer moltes coses bé, ben fetes, unes altres no tant, no? Perquè jo crec que era molt impacient, també. Jo crec que abans el José Mané ho ha dit, no? És a dir, que
faltava una miqueta més d'aguant i de dir, vinga, va, anem a fer un projecte llarg, però aquí els resultats m'anaven molt bé. Les exigències sempre han sigut. Potser una mica el fet